El programa Al Ras, que s'emet a la ràdio autonòmica A Punt, s'ha realitzat en directe des del campus de Gandia de la Politècnica. Al programa hi col·laboren persones vinculades al campus, com Susa Calafat i Vicent Gregori, titulats en Comunicació Audiovisual i en Telecomunicacions i Magí So, respectivament. Bé, el projecte va ser triat públicament, que van presentar en Esparra i jo, i ara estem treballant amb l'equip, que és Jessica, no, presentadora i codirectora, Ernest i jo, i un equip darrere de gent. I molt contents, doncs molt de treball, perquè estem des de zero, començant des de zero, hem començat des de zero, creant un nou programa, però jo crec que estem portant-ho molt bé. L'experiència de fer el primer magazín matinal de Punt està sent al·lucinant, per dir-ho d'alguna forma. No hem tingut massa temps de parar-nos a pensar el que estem fent perquè anem una miqueta desbordats de faena, però molt bé, estem molt contents, estem sobretot molt il·lusionats. En el programa que s'ha emès des del campus han participat Jesús Alba, director del campus de Gandia, Isabel Pérez Arjona i Rubén Picó, investigadors també del campus, entre d'altres representants de la cultura i realitat de la Safor. La veritat és que tindre tanta referència del campus de Gandia en el programa RAS, en Apunt, perquè a més després ja veurem que n'hi ha molta gent en Apunt que ha eixit d'este campus, dona la sensació de que s'ha fet la feina molt bé des d'este campus. Ja el famós boca a boca que diuen del nostre titulació de comunicació visual, de postproducció i so imatge, sinó a més és que es veu els professionals que han tingut la sort de veure en este campus avui treballant, que al final pues, són el nostre emblema del campus de Gandia allà on van. El programa també compta amb la col·laboració habitual de Marga Cabrera, directora del Màster Calcis Social Media de la Politècnica, i d'Òscar Morant, tècnic d'idees. El programa pot escoltar-se a la ràdio tots els matins, de dilluns a divendres, i en la web d'Apunt Media.